Diumenge, durant tot el dia, la pista coberta del Parc Pompeu Fabra va acollir la segona jornada animalista a Cardedeu. A la pista coberta s'hi van instal·lar estands de diverses associacions animalistes del poble, botigues, protectores i llars educadores. Al matí s'hi van fer diverses xerrades al voltant de la criança natural, tant en cavalls, gats i gossos. A més de totes les entitats que han vingut, n'hi ha entitats locals i n'hi ha entitats comarcals. Sí que és cert que hem tingut la sort, que hem tingut una bona acollida entre totes les associacions i ja som un referent a la comarca i fins i tot diuen que som la fira animalista més important del Vallès Oriental. A la tarda, després d'un bon plat de paella, es va fer el sorteig de la rifa, on tots els diners recaptats aniran destinats a la defensa i protecció d'animals a Cardedeu. Amb aquestes jornades volen transmetre el missatge que les mascotes no són objectes, que són éssers vius, que pateixen, que senten i que se'ls ha de tenir un cert respecte i empatia.